2:15. Aquesta és l'hora exacta en què un llamp va impactar contra l'església Sant Jaume de Riudoms la matinada del passat divendres. El cop va ocasionar greus desperfectes a l'estructura del campanar i va afectar greument a les instal·lacions elèctriques i electròniques, com la llum, la megafonia i la climatització. Els veïns ho diuen, no? Com si hagués sigut una bomba que es va sentir per tot arreu de Riudoms. Jo estava en aquell moment a casa meva i com si hagués caigut el campanar. Hi havia un forat que s'havia fet, que no hi era, que va caure una pedra molt gran, tota la terra del campanar estava ple de runa, trossos de ferro, trossos de fusta, les caixes d'electre totes rebentades, cables rebentats. Arreglar les instal·lacions afectades no serà un procés ràpid i es calcula que el cost oscil·li entre els 40.000 i els 50.000 euros. Tot el que s'ha cremat és tot el que hem anat arreglant els últims anys, per tant ha sigut un disgust fort. Calculàvem entre 40 i 50.000 euros, no? S'ha de corroborar, però tot sembla indicar aquesta quantitat. Com ho pagarem? Bé, doncs estem parlant amb l'Ajuntament, aviam si ens pot donar un cop de mà, amb l'Arquebisbat també, i parlant amb diferents entitats, tant de la parròquia, confraries. Voldríem que abans de final d'any estigués tot en marxa, això seria el bonic, no? Però no sé si ens en sortirem. Fa només 5 mesos que l'església Sant Jaume va ser declarada bé cultural d'interès nacional per la Direcció General del Patrimoni Cultural. L'església també estava a l'espera de reformar l'orgue, unes obres que venien finançades per la Diputació de Tarragona, però que arran de les destrosses potser s'haurien d'ajornar.